Des del municipalisme català presentem aquest decàleg en 55 propostes d'acció per tal d'enfocar aquesta triple crisi que estem vivint. Una crisi sanitària sense precedents que ens fixa la necessitat de trencar les cadenes de transmissió del Covid-19 i poder buscar l'objectiu del contagi zero. Una crisi social que ens ha de permetre, en aquest cas, buscar els mecanismes necessaris per tal que ningú en situació de vulnerabilitat se quedi enrere. Des de l'administració hem de donar resposta a que les situacions de vulnerabilitat se puguen neutralitzar en la màxima expressió. I per l'altra banda, un tercer aspecte de la crisi econòmica. Aquesta crisi econòmica que afecta el nostre teixit productiu, els nostres treballadors, les nostres empreses, el sector industrial, el sector comercial, el sector primari o el sector turístic. Una crisi econòmica que només des de la contundència de les accions de les diferents administracions ha de permetre poder mirar a l'endemà i poder mirar més enllà. En qualsevol cas, des del municipalisme català serem actius defensors per tal que coordinar en la resta d'administracions, en l'administració catalana i l'espanyola, les respostes a aquesta crisi i poder-la superar tots i totes junts. Serem lleials defensors de la nostra conciutadania, perquè ens devem a la nostra conciutadania, i així ho farem, per superar la crisi entre totes i tots junts.